La meva àvia, Maria del Carmen Balmanya, va venir a Catalunya quan tenia 10 anys. El seu pare, que era de Girona, va conèixer la seva mare a Màlaga i es van quedar a viure allà fins que van decidir emigrar a Catalunya, més específicament a Sabadell, el 1965. Van haver d'emigrar per motius laborals, ja que el seu pare va trobar feina en una fàbrica tèxtil. Va venir aquí en tren. Es va adaptar amb facilitat i li va fer molta il·lusió poder conèixer la seva família per part de pare, la seva àvia i la seva tieta. El moment de canvi va ser una mica dur per a ella, ja que ho deixava tot enrere, la casa, les amigues, la família. Era començar de zero en un lloc nou, i això l'espantava. En arribar, va descobrir un lloc ple d'oportunitats. Una de les diferències que es va trobar va ser la llengua, perquè la seva llengua materna és el castellà. En seu poble petit, quan ella anava a comprar, els botiguers, per mantenir la llengua, intentaven ensenyar-li el català. Ella el va voler aprendre, i ara com ara el parla amb molta facilitat. Ens explica que per a ella va ser un gest molt bonic que la gent volgués ensenyar-la i ajudar-la a adaptar-se. Una cosa molt gran. La va sorprendre que tot fos nou, diferent.